Soc l'Alfons Canela, advocat en exercici, pare i enamorat de Mataró. M'agrada compartir moments amb la meva família, sobretot viatjar i gaudir de l'esport en plena natura. Em considero una persona propera i amb vocació de servei. Sé que la cultura de l'esforç és l'únic camí i em presento com a candidat de Junts per Mataró a les properes eleccions municipals amb el desig de fer una ciutat millor. Seré l'alcalde que està present, que realment escolta els seus veïns i els té en compte per entendre i actuar, que sap que Mataró necessita iniciativa, esforç i persistència. Com tu, vull un Mataró amb futur i projecció, un Mataró amb oportunitats per tothom, un Mataró consolidat i fort com a capital del Maresme, un Mataró més net, més cívic, un Mataró segur on es defensi el dret a l'habitatge, però mai es trepitgi el dret a la propietat. Sabem com construir aquest Mataró. Per això encapçalo un equip de persones que han posat tot el seu ímpetu i il·lusió en aquest projecte. Persones que coneixen la ciutat i els seus problemes, que la viuen dia a dia i que entenen el que necessita. Però, sobretot, us necessitem a vosaltres. Suma't al canvi real que necessita Mataró, per recuperar l'orgull de ciutat, per fer un Mataró millor, perquè junts podem fer el Mataró que ens mereixem. Mataró s'ho mereix.